ni començar aquell llibre antològic que et ballava pel cap. I quan et moris demà serà massa tard per deixar en aquells versos el teu cor latent. Per dir-vos les paraules que teníeu pendents. I de tu explicaran històries importants, aventures gegants, pura ciència-ficció. De voluntari al Vietnam, aquell viatge a Berlín, la guitarra suplim, però les cordes s'acaben tancant. Però les cordes s'acaben tancant. I els regals tan bonics, gravats a foc i sang, i els secrets mal guardats d'un autèntic impostor. Què vols fer? Has pensat què vols ser? Has pensat si has de ser un insecte només, un cuc enmig del fang, ple de llimes al seu voltant, les restes del Tiberi, dels voltors impacients. El borinot de la mort fent befa del seu dol, una larva expectant, intrigada pel demà. Ei, capullo de seda, ja s'ha obert la veda. Has pensat què vols fer? Has pensat què vols fer? Arregla, acabar aquest disc, sisplau. Una lletra per fi, un arreglo preciós, i l'univers seduint, i amb l'èxit a la mà seràs un ser diví, que el teu lloc no és aquí. Pertanys al més enllà.
Xava del maestro reverendo? Aquest maestro. Pareu de gravar? 10 minuts 40. La Xava,